Contextualitzo una miqueta la taula. Ara us presentaré a les ponents. La Karen està tenint traducció a cau d'orella. Com bé han explicat la Mònica i la Judit com anava la fira, sí que recordar la fira és un procés col·lectiu, no?, que vivim en la seva efervescència aquest cap de setmana com a moment de trobada i de mostra de la força del moviment de l'economia social i solidària, però alhora també és un procés col·lectiu que dura tot l'any, no?, on desenes de persones contribueixen, no?, des de la creació del programa de continguts, la logística, la comunicació, a crear aquesta fira. A principis d'any pensem quin ha de ser el lema, no?, i han explicat aquest any fem una clocada d'ull al maig del 68, i també escollim els 3 eixos, no?, i això és un debat col·lectiu i interessant, on enguany ens vam preguntar de què s'està parlant. S'està parlant de sobirania, segurament molt des d'un punt de vista territorial, però ens vam preguntar i des de l'economia social i solidària quina és l'aposta, i és veritat que hi ha moltíssimes iniciatives de l'economia social i solidària que estan treballant en múltiples sobiranies, en l'alimentària, en la tecnològica, en l'energètica, en la financera, en l'habitacional, però alhora també són molt els reptes, no?, que desperten aquestes sobiranies. L'Álvaro mencionava alguns, no?, quin és aquest treball coordinat, què passa amb l'empoderament i la participació social necessària per anar construint aquestes sobiranies que ens permetin gestionar la reproducció de la vida, què passa amb la corresponsabilitat. I volíem que la fira fos un espai que contribuís, són molts els reptes, són moltes les preguntes, no pretenem tenir totes les respostes aquest cap de setmana perquè si fos tan fàcil doncs no estaríem, no?, on estem, i tant el programa de la fira vol contribuir a les reflexions sobre aquests 3 eixos, no?, que els recordo una miqueta. Els 3 eixos són la sobirania en la gestió de recursos, que agruparia tot el que té a veure amb garantir la satisfacció de necessitats i de recursos bàsics, i aquí hem agrupat la sobirania alimentària, l'energètica, la residencial i la tecnològica. El segon eix és la sobirania econòmica, com alliberem l'economia d'aquestes suposades mans invisibles, no?, i posem l'economia al servei del bé comú. Aquí l'economia solidària i la construcció de mercat social és una de les apostes fortes, com ens reapropiem dels circuits econòmics. I per últim ens vam inventar aquest concepte que no existeix però nosaltres li hem trobat molt de sentit, que és la sobirania relacional, que pretén abordar tots aquells intangibles, tot allò que construïm entre totes, la cultura, l'educació, la cura, la pròpia cura i la cura cap als altres, que s'està mercantilitzant d'una manera depredada, com desmercantilitzem totes aquelles lluites, no?, que pretenen desmercantilitzar tots aquests aspectes. I a part de construir el programa al voltant d'això, hem volgut muntar la taula inaugural també al voltant d'aquestes reflexions, i espera que he perdut el full per presentar-vos bé. I per això comptem amb 3 persones que ens semblaven que podien ser molt inspiradores per aquest debat. En la gestió de recursos, que en el nostre territori existeixen moltes iniciatives, però creiem que hi ha altres llocs del món on aquesta lluita és fins i tot criminal, i tenim la sort de comptar aquests dies amb una persona, que és la Karen Izolda, que és una activista mexicana mediambiental que es troba en situació de refugi dins el programa català de protecció de defensors i defensores dels drets humans. Ella és comunera, participa de la comunitat indígena, a ver si lo digo bien, Karen, Ñaño. És secretària d'Assumptes de la Dona en el Comitè Executiu Estatal de la Unió de Força Indígena Camperola, i es troba en aquesta situació actualment en el nostre territori perquè per la feina que ha fet d'empoderament de les dones i de lluita pel territori i per l'aigua en la seva zona ha estat segrestada, torturada, ha patit diverses amenaces i finalment està dintre d'aquest programa català de protecció de defensors dels drets humans. I ella és una meravellosa exponent de la lluita per la sobirania en la gestió de recursos i ens explicarà quina és la seva vivència i què està passant en el seu territori. Comptem també amb la Yolanda Fresnillo,
sociòloga i activista en el món del deute. Ella és investigadora sobre deute, institucions financeres internacionals i finances responsables i alhora també és cooperativista a la cooperativa Econa. I ella ens parlarà de la sobirania econòmica. I en tercer lloc comptem amb Brigitte Vassallo, que ens semblava que podia ser molt interessant comptar amb les seves reflexions en aquesta sobirania relacional que ens hem inventat, perquè com a escriptora té contacte amb la cultura i creiem que té perspectives interessants i innovadores al voltant del feminisme, de les relacions afectives i que podien... És una combinació de tres dones que creiem que podia ser altament inspiradora i la idea és que fem dues rondes d'intervencions. En primer lloc, us demanàvem algunes reflexions al voltant, primer per ubicar quines són les problemàtiques, quins són els reptes que actualment fan que no ens puguem considerar sobiranes ni en la gestió de recursos, ni en l'economia, ni en les relacions, i per no acabar totes deprimides, no? Que poguéssim donar el contrapunt de, però alhora, què existeix, quines realitats alternatives, quines lluites amb cert èxit estan existint, que sí ens demostren que podem caminar cap a aquesta sobirania. Li passo la paraula a la Yolanda. Molt bé, bona tarda, moltes gràcies Anna, moltes gràcies a la Xes, a tothom per venir, la veritat és que impressiona veure tanta gent. Com que sóc una dona i a vegades les dones fem aquestes coses d'explicar què ens passa, haig de confessar que estic molt nerviosa. I la gent que em coneix que em diu no, tu has hablado 1000 veces en público, però la veritat és que la inauguració de la fira és un espai especialment impressionant per mi, que sóc una fan absoluta de la FESC des de fa molts anys, i sóc una fan de la FESC perquè és un d'aquests espais on el nosaltres el sentim més a flor de pell. No? És un d'aquests espais on quan vens, encara que no tinguis res, jo alguns anys vinc i no tinc cap taller, ni cap obligació, ni cap res, simplement per trobar-me, perquè sé que em trobaré la gent. Quina gent? Pues no sé, la nostra gent, no? Gent amb la que estem construint coses encara que no l'estiguem construint colze a colze, juntes amb la mateixa organització, amb el mateix moviment, però gent amb la que sents que estàs construint alguna cosa conjuntament. No? I aleshores tenir aquest espai de privilegi aquí dalt, tenir una veu a la FESC, impressiona bastant. No? També m'agrada molt que m'hagueu convidat a parlar de sobirania econòmica en aquesta taula, perquè últimament em conviden bastant a parlar de sobirania econòmica, tot i que és un tema del que jo tampoc he escrit massa ni res, i sempre he pensat que era perquè no hi havia masses dones parlant d'aquest tema i jo em sentia bastant la dona del cartell, ¿no? La mujer del cartel que invitan porque tiene que haber alguien hablando de economía y de soberanía econòmica. Aquí estic segura que no sóc la dona del cartell, aleshores estic molt més contenta. No? Entrant directament al tema perquè tenim poc temps i jo m'enrotllo molt, parlant de dificultats, d'amenaces, jo crec que la primera és veure des de quin concepte partim d'economia. Segurament aquí ens posarem d'acord molt aviat, però quan sortim d'aquest nosaltres i parlem de sobirania econòmica en el marc dominant fora d'aquest espai, fora de la Fabra i Coats, fora de la FESC, i ens situem en un marc capitalista, neoliberal, creixentista, competitiu, acumulador de recursos, acumulador econòmic, la gent en l'imaginari, quan parla de sobirania econòmica, parla de dotar-se de processos, d'eines, de capacitats per ser més competitius, per acumular més, és a dir, sobirania econòmica des d'aquesta perspectiva seria dotar-se d'un corredor mediterrani, per exemple. I penso que és molt important que posem sobre la taula que no estem parlant d'això. I aleshores la primera dificultat és superar aquest marc del relat homogeni, del relat generalitzat. Jo parteixo de l'economia feminista, ens situem en el bàndol de la vida dins del conflicte capital-vida i per tant d'una economia pensada en com gestionar i redistribuir els recursos per garantir una vida digna per a tothom, una vida digna de ser viscuda, com diu la Maya Pérez Orozco i l'economia feminista. En aquest sentit, m'agrada molt
no parlar tant d'economia, de sobirania econòmica, com d'aquest concepte de sobirania reproductiva que he pres prestat d'aquest llibre de sobiranies, una proposta contra el capitalisme que van fer companyes vinculades al Seminari d'Economia Crítica Taifa. L'altre dia el meu company em deia el tens ben aprofitat, perquè com que últimament no paren de demanar-me que parli de sobiranies i realment és un dels conceptes que més m'agrada. Ells parlen de la sobirania reproductiva fent referència a les capacitats i processos per decidir conjuntament. Aquí és on la sobirania pren aquest caràcter de col·lectiu. Quan parlem de sobirania individual, per mi és un oxímoron. La sobirania ha de ser col·lectiva, ha de ser una capacitat de decidir col·lectivament com volem que sigui el sector alimentari, com volem que sigui el sector energètic, com volem que sigui l'economia, com volem que siguin les relacions socioeconòmiques. I elles parlen de poder decidir col·lectivament com volem que siguin les relacions socials i econòmiques que permeten donar centralitat a la vida. I en aquest sentit vinculen aquesta sobirania reproductiva amb el procés de transformació de dues qüestions: el sistema productiu per una banda i les relacions socials que fan possible aquest sistema productiu i que es deriven d'aquest sistema productiu a la vegada. El sistema productiu és a la vegada causa i conseqüència d'unes relacions socials, no només laborals, sinó en l'àmbit reproductiu, que sense aquestes relacions aquest sistema productiu no podria avançar. De manera que es vinculi la producció a cobrir les necessitats bàsiques de la població, a cobrir les necessitats materials i immaterials, també socials. En aquest concepte de sobirania reproductiva pren especialment rellevància, per tant, el procés productiu, i aquí és on aniria com a la segona dificultat. Quan parlem de procés productiu i parlem de recursos, estem parlant, si una de les dificultats ha sigut la hipermercantilització dels béns comuns i de tots els processos productius i reproductius. Des de l'aigua fins a l'habitatge, des de la cultura fins a la terra i la producció d'aliments, tot està absolutament mercantilitzat. Aquesta és una gran dificultat per poder produir sobirania reproductiva, és la principal dificultat. Com revertim aquests processos productius perquè no responguin a la creació de valor econòmic, de valor monetari, sinó a la satisfacció de les necessitats per la vida. Dins d'aquest àmbit, i això no parlaré molt perquè suposo que la Brigitte també ho parlarà i no me quiero meter ahí donde no me llaman, però crec que és especialment interessant veure què passa en l'àmbit de les cures i la reproducció, en l'àmbit del treball no remunerat, de cures i reproducció, com per una banda s'està també mercantilitzant, per una altra el que no està mercantilitzat està assumit de forma gairebé exclusiva, invisible i no remunerada per les dones. I quina és la resposta? És a dir, jo crec que una de les dificultats, almenys per mi, quan l'Anna em va demanar que fes aquesta intervenció, li dius que tinc més preguntes que respostes. Diu, bueno, pots plantejar també les preguntes. Per mi una de les preguntes és quina resposta donem a això. Si la resposta ha de ser socialitzar les cures, si la resposta ha de ser posar totes les cures en mans de l'Estat, si la resposta ha de ser un mix d'això, si la resposta ha de ser treure totes les cures del mercat, quina ha de ser la nostra resposta? Jo crec que una dificultat, almenys per mi, és aquesta. I són dificultats que ens trobem dia a dia. Jo m'imagino a espais com els ajuntaments, avui vinc d'una sessió sobre polítiques públiques i gènere en l'àmbit municipal i parlàvem de com les grans empreses de la construcció s'han convertit en empreses multiserveis i s'han fet amb els serveis d'atenció domiciliària a persones dependents. Com farem front a això, a aquesta absorció per part de grans empreses multinacionals de sectors tan delicats com l'atenció a les persones dependents, i com des de les institucions
hi ha una incapacitat de recursos fins i tot per poder respondre a aquesta situació, no? Els sous de les persones que treballen en aquestes empreses multiserveis no arriben als mínims imprescindibles, les condicions laborals no són les que haurien de ser, hi ha moltíssims casos de denúncies d'assetjament, de violència per part de les treballadores, etc. No? Com responem entre totes i també des del sector de l'economia social davant de qüestions com aquesta, no? I en aquest sentit, i dins de l'àmbit del model productiu, l'altra gran dificultat és l'espiral de precarietat, explotació laboral i desigualtat a la que ens aboca l'actual model productiu. No? Un model productiu que necessita aquesta precarització, que necessita aquesta desigualtat per poder sobreviure, per poder seguir acumulant capital. No? Com deia abans, les relacions laborals precàries que es deriven del model productiu són causa i conseqüència. No? Són necessàries perquè el model productiu sobrevisqui, però són conseqüència d'un model productiu que les produeix. No? Dèiem també de posar en valor coses en positiu. Davant d'aquest model productiu explotador de relacions laborals, posem sobre la taula l'economia social amb unes relacions no basades en l'explotació, relacions d'igualtat, democràtiques. Potser hem de fer també una mirada una mica autocrítica en això, sabent com arribem totes, especialment al mes d'octubre, el mes de maig passa, el mes de juny també, el mes d'octubre també, no sé si és algo sistemàtic o no, dels nivells d'autoexplotació i autoprecarització dins d'aquesta economia social per poder seguir inflant la bombolla de la no explotació laboral. Em queda poc temps i per tant aniré directament a l'àmbit de la sobirania financera. Dins d'aquesta sobirania productiva on hem de poder construir un model productiu, com deia, no explotador, solidari des del punt de vista de cobrir no només les necessitats pròpies sinó les necessitats dels altres, sostenible, congruent amb la sostenibilitat del planeta, de la vida present, de la vida futura, és a dir, no expoliador dels recursos naturals, la Karen ens parlarà més d'això, de circuit curt, autocentrat, que cobreixi les necessitats de la pròpia població, del propi cos de sobirania, democràtic, qui pren les decisions sobre aquest model de producció. Aquí també hi ha una contrarrelació amb el model de consum, quin poder tenim com a consumidors per influir dins d'aquest model productiu, que combini diferents formes de propietat, que no tot hagi de ser propietat pública, que pugui haver-hi propietat comunal, propietat público-comunitària, etc. Perquè això sigui possible necessitem sobirania financera. És a dir, necessitem poder tenir recursos, abans l'Álvaro parlava d'una caixa comuna, necessitem poder tenir recursos per poder finançar els processos productius perquè puguin posar la vida en el centre i aquest diria que és l'amenaça més important. És a dir, el procés de financiarització del capitalisme ens ha portat a perdre absolutament tota la capacitat en l'àmbit financer, fins i tot en un cas com el nostre on tenim referents d'economia, de banca ètica, de finances ètiques, són absolutament minúscules davant del poder financer i de la influència d'aquest poder financer, no només sobre el model productiu, és a dir, no només sobre quina activitat econòmica rep finançament o no rep finançament, sinó sobre allò públic, com es gestiona allò públic. El sistema financer, ho hem vist aquesta setmana amb la sentència del Suprem sobre els impostos de les hipoteques, però ho veiem dia rere dia com el poder del sistema financer és el que dibuixa en molts casos les polítiques públiques. A casa nostra ens van canviar la Constitució, però a Amèrica Llatina, a Àfrica, a Àsia, a tota Europa, el poder del sistema financer a través de mecanismes com el deute i d'institucions com el Fons Monetari Internacional,
o el Banc Central Europeu dicta quines polítiques directament es poden fer. Deia, no només és lo públic, no només és lo productiu, les ciutats estan sent configurades per aquest sistema financer, és a dir, el fet que avui la major part de propietat immobiliària a l'estat espanyol estigui en mans de fons d'inversió internacionals com es diu aquesta? Blackstone o d'altres, ens incapacita de decidir com volem que siguin les nostres ciutats, és a dir, vulnera absolutament el dret a la ciutat, i de retruc el territori, és a dir, és el sistema financer el que defineix com ha de ser les relacions territorials i l'estructuració del territori, quines infraestructures es construeixen, quines no es construeixen i què hem de pagar, no només a nivell d'interessos o de diners, sinó quina ha de ser la contrapartida per poder finançar certes infraestructures a nivell de polítiques econòmiques. La cara més visible d'aquesta dominació del sistema financer per mi és el deute, segueix sent un problema, està amagant, no està a l'agenda, però segueix sent un problema molt gran, és un problema pels municipis, és un problema per les administracions autonòmiques, és un problema per l'Estat, és un problema per les famílies, és un problema per l'economia, pel sector privat, l'hem de resoldre. No dient, y que lo diga yo esto, hay gente de aquí de la Plataforma Auditoría Ciudadana de la Deuda, la nostra proposta no pot ser la deuda es ilegítima, vamos a acabar con ella, ¿no? Abólese, no? Que s'aboleixi tot el deute. Hem de tenir respostes més constructives de com finançar lo públic, per tant, al voltant de la banca pública, al voltant de la fiscalitat, com ha de ser la fiscalitat en l'àmbit públic, al voltant de la sobirania monetària, atrevir-nos amb el debat sobre l'euro i sobre quin model monetari volem, és a dir, davant d'aquest domini del sistema financer ens hem d'atrevir a diferents debats que són claus per poder construir la sobirania reproductiva. I acabo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Yolanda, he pres molts apunts. Quan la vam convidar ens va dir això de però jo no tinc respostes i bueno, és que si les tinguéssim doncs que bé, no? I llavors doncs fes-nos preguntes, endreça'ns idees, a mi m'ha servit per endreçar moltes idees, així que gràcies. Passem la paraula a la Karen. La Karen representa en aquesta taula la lluita per la sobirania dels recursos i ella més que ningú ho ha viscut en pròpia pell. Así que gracias, Karen. Buenas tardes a todas y todos. Yo soy Karen Taxilaga y vengo de la comunidad indígena de Tezontepec de Aldama, que forma parte de los 28 municipios del Valle del Mezquital en México. El Valle de Mezquital en México está en la zona centro del país, muy pegado a la Ciudad de México. Rotundamente somos vecinos y de 4 estados más de la República en donde se han congregado diversas multinacionales y transnacionales que nos han estado ocasionando mucho daño y perjuicio. Nuestra zona es una zona, el valle es diverso, pero tenemos zonas muy áridas. Lo que yo vengo a exponerles hoy aquí es algo que solo se relaciona a la zona centro del país de México, pero que es una parte de lo que se está viviendo en todo Latinoamérica e inclusive en todo el mundo. Las transnacionales se están llevando nuestras aguas de los mantos freáticos y nos están enviando de vuelta todas las aguas contaminadas con cloro, plomo, cianuro y diversos metales pesados, además de que todos sus desagües del Distrito Federal,
Con eso se riegan 900,000 hectáreas, de las cuales salen hortalizas, legumbres, semillas, y todo eso que está totalmente contaminado se distribuye en la zona metropolitana de México. Es bien difícil lograr la soberanía en esa área por la condición de que las tierras comunales no las han expropiado ilegalmente, porque no hay ningún decreto expropiatorio, y eso mismo nos ha ocasionado o nos ha forzado a reunirnos comuneros y ejidatarios para buscar la soberanía del agua y alimenticia, y buscar también un poquito de salud, lo más que se pueda, porque estamos en la cloaca más grande de la República y la zona más contaminada. En 2005 la ONU dijo que éramos la zona más contaminada del mundo. Entonces, ¿contra qué hemos estado luchando? Bueno, luchamos contra Iberdrola, por ejemplo, contra Cemex, Pemex y todas las 5,000 o más de 5,000 empresas que tenemos al ruedo. Estamos luchando y se nos ha hecho totalmente difícil lograr que pongan tratadoras de agua desde las empresas, porque la tratadora de agua que nos pusieron no nos sirve para nada. Quita nada más la materia fecal, y todos los demás contaminantes y metales pesados se van a las siembras. Y la gente está comiendo cáncer. No solo lo estamos respirando, estamos comiéndolo también. Bueno, estábamos comiéndolo, porque ya les contaré más adelante cómo hemos logrado hacer en conjunto parte de una protección que primero fue por colonia, ahora ya se está haciendo nacional. Entonces, la problemática que tenemos para lograr la soberanía nosotros en esa área del Valle del Mezquital es el Estado, las transnacionales y toda esta cultura de neoliberalismo que existe actualmente, que está acabando con todas las comunidades indígenas, no solo de México, sino a nivel global. La problemática más fuerte fue lograr hacer que desde nuestras casas asumiéramos la responsabilidad de buscar la manera de hacer algo a favor no solo de los míos, sino del vecino, y lograr conjuntar todos los grupos sociales o etnias. Ha sido un poco difícil y no quiero llorar, perdón. Bueno, se las voy a resumir en cortito. Les voy a decir, a nosotros nos mandan todo el desperdicio, toda la mierda, y nosotros se las regresamos en comida. Y eso nos hizo darnos cuenta que todos los casos de cáncer y problemas renales que están sufriendo nuestros niños menores de 7 años es ocasionado gracias a eso. Al gobierno se le explicó, se le ha buscado 1000 maneras de que nos ayudara y no ha querido hacer nada. No pasa nada, no quiere cerrar las cementeras ni ninguna planta o tratadora o cualquier empresa transnacional. Ay. Nos hemos reunido para lograr, por ejemplo, les voy a poner un ejemplo muy cortito, de nuestro pueblo. En nuestro pueblo las semillas las hemos puesto nosotros, hemos dejado de comernos una tortilla y el maíz se lo regalamos al vecino para que el vecino no tenga, porque dentro de las asambleas se acordó no comprar maíz amarillo, transgénico, ni semillas que no sean nativas. Y eso mismo, sí, muy a pesar, como lo decían, tenemos desde dentro y tenemos que esforzarnos y dar algo de nosotros, pero sí se puede, porque lo hemos hecho.
hemos logrado que en cada casa exista una huerta familiar que se riegue con agua limpia y que comamos nosotros eso. Y que nuestras semillas no se vean perjudicadas por transgénicos o Monsanto, porque lo corrimos ya de allí. Entonces, bueno, hablo muy alto. uh-huh. De hecho, un pequeño apunte porque lo ha dicho así como un poco de corrido, pero no me parece insignificante. ¿Qué significa que corrieron a Monsanto? Correr a Monsanto significa haber tenido más de 5,000 militares en la comunidad, pero pudimos. Y déjeme decirle que somos comuneros, somos 1,300, pero 1,000 somos mujeres. Y la lucha de comuneros y de agua para todos la estamos dando las mujeres en México. Karen, ¿nos puedes contar un poquito más esta autoorganización que estáis teniendo, ¿no?, de recuperación de semillas, de tener estos huertos? O sea, ¿cómo lo habéis conseguido? ¿Cómo os estáis organizando? Mira, como a nosotros gobierno del Estado y federal no nos acepta, porque ni siquiera quiere reconocernos como comunidades indígenas, que es lo principal, nos vimos en la necesidad de buscar en nuestras despensas lo que teníamos e irnoslos rolando. ¿De qué manera? A ver, ahí tenemos 3 mantos freáticos, 2 de aguas termales, que no nos sirven para regar, y uno maravilloso que lo estamos preservando, y alrededor de él, por medio de asamblea, porque nosotros nos regimos a lo que el 75% más 1 de la asamblea decide. Entonces, en asamblea se acordó que los ancianos o tatics del pueblo nos iban a dar las semillas criollas y que nosotros buscáramos también lo que teníamos para sembrar 300 hectáreas que están alrededor del manto freático antes de que caiga al río que ya está contaminado. Ese fue el paso principal. Después de que ya tuvimos las suficientes semillas, se hizo un trabajo por pueblos donde en cada casa tenía que haber un huerto familiar. Gracias a Dios tenemos suficiente terreno. Las casas tienen muchísimo terreno. Entonces, en la parte de atrás tenemos nuestro huerto familiar, tenemos nuestros animales criados con todo limpio, y ha sido un trabajo muy arduo y bastante complicado, porque no es tan fácil enseñar, principalmente a la gente que no habla para nada castellano, cómo darle el seguimiento, cómo hacer desde el surco hasta el mantenimiento a su huerto. Y eso mismo nos ha ayudado a que no le compramos a las empresas nada. Nuestras semillas, todos nuestros alimentos son propios, y tenemos el acuerdo de que solo el Valle del Mezquital, se escucha muy feo y lamento mucho lo que sucede, pero es algo que tenemos 2 años apenas que lo iniciamos. Entonces mientras no podemos descontaminar esas otras áreas, pues no podemos ofrecer hacia el mercado algo que sabemos que está produciendo muerte. Entonces, decimos que la economía del Valle del Mezquital se queda en el Valle del Mezquital, pero la economía total, porque es comida, vestido, todo. Nosotros no tenemos y no permitimos una empresa.
Y si no demora 2 años porque quiebran. Pero esa ha sido bien difícil, pero se logra dándote la tarea de hacer concientización y explicándole a la gente con folletos, con videos. Se ha logrado. No sé si respondí su pregunta. Sí, y además, cuando hablábamos, ¿no?, antes de hoy, esto no está pasando solo en el Valle del Mezquital. Existen otras zonas que están apostando por la autogestión y este autocentrado de la economía. ¿Nos puedes contar un poco? Ok, gracias a todo ese daño y contaminación que hemos estado recibiendo, nos hizo acercarnos a gente con conocimiento suficiente para darnos el apoyo y se logró hacer agua para todos, una campaña de agua para todos. Comenzamos en la zona centro del país y gracias a Dios hoy ya está a nivel república en 28 estados y se va haciendo la concientización y el mismo trabajo sobre el agua y el territorio. Incluso ahora 9, 10 y 11 es el Congreso en Zacatecas. Voy a parar de hacer preguntas para que podáis hacer las que queráis después y no comerme el tiempo. Gracias, Karen. Luego seguimos. Aprovecho que has podido respirar un poco para agradecerle a Nuria, que está en vivo y en directo traduciéndole todo a Karen. Y le paso la palabra a Brigitte para que nos inspires acerca de cosas que hayas reflexionado sobre soberanía relacional. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver-me convidat, que ha estat realment molt excitant posar-me a pensar en aquests termes. Gràcies a totes i a tots vosaltres per estar també aquí. Jo no vinc a parlar de cures, hi ha molta gent que està treballant sobre el tema de les cures i fent-ho molt bé. Jo vinc a parlar d'amor, que és com una cosa que mai no està als congressos d'aquest tipus, no? Amor, no? I fa com vergonya, por, mandra, perquè què ve aquesta a parlar de floritures, de quina mena de coses, no? Doncs sí, vinc a parlar d'amors perquè al final d'amor és del que han estat parlant de les companyes. Quan la Karen parlava de donar llavors als veïns i les veïnes estava parlant d'amor. I una cosa que crec que és important també en termes de sobirania és reocupar els termes i les paraules, i són els sistemes, especialment el sistema capitalista, que ens ha fet creure que parlar d'amor és una cosa que fa vergonya i que no s'ha de fer. Així que una de les propostes que ja llenço d'entrada és que reocupem això i que ens posem a pensar-ho. Una de les altres coses que ha fet el sistema és fer-nos creure que això de l'amor és natural, no? El capitalisme és artificial, les transnacionals són no sé què, tot és artificial, menys l'amor, que sentim que és una cosa natural. I que això, si ens posem a parlar-ne una mica més, a treballar i tal, veiem que és una construcció social com qualsevol altra, que evidentment la sentim. Jo sempre poso l'exemple de passejar durant la nit per un cementiri, que no és una cosa que en principi ens atragui molt i ens fa com por, no? Ja fa com por, no? Passejar per la nit sola per un cementiri. I sentim la por, l'estem sentint, però de què tenim por? De que els morts surtin, ens mengin, algú té experiència d'això, algú li ha passat, algú coneix algú que li ha passat en algun moment? I així tot la por la sentim. Doncs amb l'amor el mateix, ho sentim, però està totalment condicionat per una sèrie de coses socials bastant perverses a més. Quan parlem de sobirania relacional, jo us he de dir que el terme sí que existeix en anglès, però un moment. Jo també crec en la sobirania conceptual, llavors des del món anglosaxó pot voler dir una cosa i els catalans podem decidir que vol dir una altra cosa i tan contentes. I a més ho certifiquem avui, demanem a les companyes de la Viquipèdia que pugin ràpidament això al núvol o el que sigui on posen aquestes coses i ja certificat. En qualsevol cas, la manera en què s'utilitza el terme així en el món anglosaxó parla més dels governs, com els governs
procuren el benestar de les poblacions. Jo no confio en els governs per res i molt menys perquè ens procurin benestar ni res semblant. Llavors prefereixo passar paraula i anar cap a una altra cosa. I en aquest sentit em semblava interessant potser començar com fent-vos propostes de què vol dir això, què podria voler dir això d'una sobirania relacional a la catalana o una sobirania emocional o una sobirania vincular, que si hi ha alguna filòloga a la sala després ens dirà si Pompeu Fabra s'acaba de remenar la tomba quan he dit vincular, si aquesta paraula es fa així en català. En qualsevol cas, això hauria d'anar de constatar que totes aquestes dinàmiques depredadores que vivim, no, en lo macro, de les que estem parlant, té una rèplica i un reforç en les nostres vides emocionals. I quan parlo d'emocionals no em refereixo només a la parella, però em refereixo també, efectivament, a la parella i a com la construïm. Com ens relacionem, així en termes socials? Bàsicament a través de dues línies, no? La confrontació i allò que anomenem alterització. És a dir, agafar algú i decidir que és l'altre, i aquest altre constitueix com la part negativa del que suposem que som nosaltres o jo, o en qualsevol cas qui ho està anunciant. Ja sabeu que no hi ha res que ens uneixi més i millor que trobar un enemic comú. Això funciona a nivell cooperativista com funciona a qualsevol nivell. Això d'aquí, això sí que no hem inventat cap altra cosa que això, un enemic comú o un antagonista comú, no? Veure qui és l'antagonista i per tant fer una construcció identitària al voltant d'això, però quan dic identitària vull aclarir que em refereixo a una identitat finalista. No una identitat com a mitjà, que crec que les identitats com a mitjà les necessitem, però finalista. Com es reforça aquesta identitat a través de l'enemic o l'antagonista comú? Doncs a través d'uns fantasmes que operen des de l'emocionalitat. No us penseu que aquella cosa que ens van ensenyar a la il·lustració, no? Que estem tallades per aquí i seguim pensant que l'únic que opera quan estem fent congressos i assemblees i coses així és el cap. No, això està tot funcionant alhora. No? Funciona a través d'uns fantasmes que operen des de l'emocionalitat. De fet, operen més des de l'emocionalitat que des de cap altre lloc, perquè si ens hi parem a pensar-ho 2 minuts els desmuntaríem. Però el problema és que no passen per allà, bàsicament. Com es fa aquesta construcció de l'alteritat? Doncs construint un altre dolent, un terme moral així bastant d'anar per casa, però que de seguida identificareu. Per exemple, ara estem analitzant processos macros i processos globals importants, com és l'homonacionalisme, no? Dir que els altres són els homòfobs, ni tan sols dir que els altres són homòfobs, els altres són els homòfobs. Els altres són els masclistes, si voleu que posi un nom per davant perquè us ressoni més, els musulmans són els homòfobs, els musulmans són els masclistes, els gitanos són els masclistes, us sona de lo que estem parlant? Els altres són els transfobs, els altres són els transfobs, els altres són els racistes, etc. En tot això, el que s'està creant és el que s'ha fet tota la vida, si és que tampoc no és res de nou, per molt que s'utilitzi unes esdrújoles llarguíssimes per explicar els termes, però s'està parlant de la construcció alteritària en terme de bàrbars. I aquí us vull deixar un apunt que no vull resoldre però no vull passar per sobre sense esmentar-ho, perquè jo estic donant-li voltes amb un dilema sobre allò de feminisme o barbàrie. Utilitzar aquesta paraula barbàrie amb la càrrega civilitzacional que té a mi em preocupa bastant. No? Sabem si la civilització és aquest follonaco que tenim muntat, que venga la barbàrie, per favor, que venga ja. Sí, llavors també al tanto, no? Com ressonen segons quines coses, només ho deixo com a idea sobrevolant. En qualsevol cas, com construïm l'alteritat? Com ens relacionem? Doncs construint un altre, que al final és un altre bàrbar en aquests termes, no? Construint una uniformitat. Els altres són aquesta cosa. A més, no només els altres són aquesta cosa, sinó en contraposició, jo sóc una altra cosa i aquest nosaltres, el que m'escric, de vegades ficant vosaltres en el meu sac per la patilla, no? Ara dic nosaltres i començo a parlar i vosaltres potser diu, parla per tu, no? Doncs aquest nosaltres, no? que muntem també té una uniformitat pròpia, que és sempre en positiu, evidentment. No? Si els altres són els masclistes, els nostres són puntos suspensivos. Evidentment, els nostres tenen totes aquestes virtuts i els altres tenen tots aquests defectes, i aquest és el problema real, com a identitat, penjant de la seva identitat.
És a dir, fulanitos no són homòfobs perquè són homòfobs, sinó que són homòfobs perquè són X. I en aquest X poseu la identitat de la que va penjant. Això és l'excusa que s'ha utilitzat durant tota la història per l'aniquilació dels pobles. Aquesta mena de construcció d'una alteritat que no és negociable, no és dialogable, no és contaminable, no és res, només és aniquilable, només és aniquilable. I en termes contemporanis penseu en Iraq. Com es feia per portar la democràcia a Iraq? Per aquesta gran coalició democràtica internacional, aniquilant els iraquians i les iraquianes. Així es va fer fa 4 dies, no estic parlant del segle XV, no sé què, fa 4 dies. Així succeeix amb el poble gitano fins avui dia, això succeeix amb les persones musulmanes fins avui dia i això succeeix amb les persones a presó, que sempre vull recordar i agrair a la Sònia Calbó i a les gitanes feministes per la diversitat, la mirada que ens estan posant també sobre el tema de les presons, que el tenim bastant oblidat. Això seria en lo macro. Llavors passem a lo micro. Amor. Ara ja passem a la part un altre cop com vergonyosa. Anem a parlar de l'amor. Us parlaria de moltes formes d'amor, de moltes formes de vinculació, però no ens han donat temps, cosa que podríem fer també aquí una acció col·lectiva, tancar la porta i parlar. Ens han donat 10 minuts i després a mi em fa mal la panxa i dic, què me passa? Claro, pues esto me pasa. Llavors, estoy de acuerdo. Llavors, sí, vaig a parlar de la parella directament perquè em sembla un exemple prou eloqüent. Us vaig a fer un spoiler, també, 2 spoilers de la vida. Un és que la monogàmia no va de fidelitat, no va d'un sistema de relacions jeràrquiques, etc. Però en qualsevol cas, la forma en què estimem, si ho voleu dir així, la forma en què estimem de parella, en parella, l'amor de parella, és conseqüència del capitalisme, històricament. Merda! Ho sé. És fatal. I justament és molt interessant que parlem de les terres comunals perquè a Europa es va implantar tant el capitalisme com aquestes formes de relació molt estrictes i basades en uns rols molt concrets que hem passat a anomenar monogàmia / parella / amor de veritat, també amb l'expropiació de terres comunals. Això va constituir un canvi radical en la forma de vida de la gent i una desgràcia per la gent que a Europa, per exemple, van presentar resistència durant molts de segles. També se'm ve una cosa al cap, quants cops hem estudiat la revolució industrial? 7, 8, 15, per poc que hàgim estudiat què hi ha a la revolució industrial. Quan ens han parlat a l'escola dels comuneros i de la resistència comunera a l'expropiació de terres? No, mai, no. Llavors, tot això que hem parlat, d'aquesta construcció d'identitat en termes de confrontació i d'alterització que veiem en identitats grupals, què passa amb la parella? Quines conseqüències té en la parella? La parella es construeix de la mateixa manera, fent aquesta mena d'identitat plena de virtuts. La parella és perfecta, la teva parella és perfecta. Fas tota una construcció no sé si d'autoengany, sinó autosugestió de que aquesta parella és perfecta i també fas una mena d'engany social de que aquesta parella és perfecta, un engany social que ve induït, que no és conscient però que el fem i que té conseqüències reals. Quines conseqüències reals? Doncs que quan aquesta parella perfecta comença a tenir defectes i un d'aquests defectes és la violència, no ho expliquem. I en això m'incloc a mi que acabo de denunciar públicament violència, o sigui, no ho denunciem i dona igual lo feministes que siguem, lo formades que estiguem, això passa per uns altres circuits, perquè hi ha una part de nosaltres que no sap com desmuntar això que som nosaltres mateixes, perquè ho hem construït d'una manera identitària i bastant complicada. La identitat grupal, em no igual que sigui grupal en tant que parella, que sigui grupal en tant que nacional, que sigui grupal en tant que barri o col·lectiu activista, no admet ombres, ha de ser perfecta, ha de ser fantàstica, no admet escletxes. I conseqüència d'això, totes les violències que vivim en termes amorosos, recordem 86 feminicidis registrats a l'estat espanyol, al 2018, i que no és una qüestió aliena a això que estem parlant avui aquí. 5 minuts, Dios,
Sí, a més, les bones notícies us les deixo per després, doncs, no? Vale, seguim una mica amb les dolentes. Llavors, aquest procés d'alterització també opera i molt en les ruptures i en les violències, inclosos feminicidis, en les ruptures d'aquest imaginari amorós, no? La violència contra les exparelles. A partir de quin constructe existeix aquesta violència? A partir de com ens desfem d'una cosa que ha estat nosaltres, no? Que ha estat un nosaltres tan sumament constitutiu que s'ha de fer un trencament d'alterització totalment brutal perquè aquella part passi a ser una altra amb tot el que ser una altra comporta. Us dic exparelles, però podeu pensar examigues, excompanyes de feina, excol·legues cooperativistes, ex el que vulgueu. Tots aquests tipus de trencament que són tan bestials que posen a la persona en una altra categoria que ja no pots tenir ni cap mena de recorregut. Sí, potser ho deixo aquí i us deixo les bones notícies per després. O seguim? Seguim una miqueta. Bueno. No sé si alguna persona està pensant, mentre parlo de tot això, en què la solució o el remei o no sé què a tot això és això que s'anomena por ahí poliamor o no monogàmies o tot això. Si no us lieu, no us lieu. Estem parlant de coses aquí bastant més sèries que de folletín i folletón, sense voler dir, però sí, de fet anava per aquí. No? Estem parlant de coses bastant més sèries. És a dir, si estem parlant de sobiranies, la Yolanda ho deia, el tema creixentista no és la solució. És a dir, si estem parlant de sobirania emocional i si posem la sobirania relacional en el terme amorós de parella, en el tema amorós reproductiu, si voleu dir, en el tema amorós sexualitzat, si ho voleu dir d'aquesta manera, la solució no passa ni per l'individualisme, això és el que ja ens donen els sistemes, demanar-nos que siguem encara més individualistes, que tractem els altres més com a objecte de consum, que substituïm a les persones com substituïm el pot de tomàquet fregit quan se'ns acaba, que puguem creure, abans ho parlàvem amb la Fàtima, que qualsevol persona és substituïble, que som substituïbles, que tu et vas trobant Fàtimes cada 5 minuts per la vida i que, bueno, si cau ella, doncs jo vaig al supermercat i me'n compro una altra, i no, tot el que ella significa a la meva vida no és substituïble de cap mena de les maneres. Llavors aquesta mena d'estructura és el que ens proposa el sistema, els sistemes depredadors. El creixentisme també forma part d'aquest mateix sistema, no? Que ens diu, però si pots consumir més, consumir ens fa lliures. Consumir ens fa lliures. Si podem tenir un supermercat amb 50.000 productes, qui vol anar a la botigueta del poble que en té 3? Perquè són els 3 que necessites. No, anem al gran supermercat, no? Perquè ja ens posem calentes i tot allà, no? Amb tanta abundància que al cap i a la fi no ens serveix de res. Hi ha propostes amoroses que van en aquest sentit i que són també part del consumisme, que no canvien en res. Jo ho comparo sempre amb els bufets lliures. Bufets lliures que pagues un preu i a partir d'aquí passen autèntiques barrabassades de gent malalta de menjar coses totalment indigestes, barreges impossibles que no es prepararia a casa seva mai de la vida. Taules horroroses, personal molt mal pagat, perquè per poder mantenir això has de tenir un personal a unes condicions de feina molt dolentes i que estem contribuint a tot això. Doncs hi ha una forma de proposar una revolució amorosa que va d'això. Jo no la vull. No dic que no s'hagi de proposar, que la proposi qui vulgui. Ara a mi que no se m'apropi ningú que em vulgui convertir en una gamba d'un bufet lliure. Por delante lo pongo. Que luego hay pica pica. Llavors les propostes sobre sobirania emocional han de passar per un altre lloc. I clarament portem molt de retard en la feina que s'ha fet en uns altres àmbits. Portem molt de retard. Llavors encara no estem com per proposar grans canvis i grans mons. Estem només en el moment de prendre consciència de les coses que ens han fet, perquè ens les han fet també a nivell emocional i també a nivell relacional. Gràcies a les tres. Comparteixo lo del temps i de fet ara anem a fer un exercici col·lectiu de corresponsabilitat. Us voy a contar el plan. Sí. Ara tocaria
l'assumpte és, faig marxa atrás. A les 10 hem d'estar tothom fora i tot recollit. Llavors, hi ha un pica-pica preparat, sí? Per anar entenent. Exacte. Estava previst que ara hi hagués una altra ronda. Jo personalment en tinc ganes, però ara decidirem una mica els tempos. Hi hauria una tercera ronda on el que els hi preguntava més, després del que han exposat, quins condicionants, què és el que faria falta per poder fer salts qualitatius en la construcció d'aquestes sobiranies. Si dediquem el temps que ens havíem estipulat a fer això, no hi haurà temps gairebé per preguntes del públic i a més farem tard el pica-pica. Llavors, no les farem ara, però per fer un tanteig, hi ha gent que té ganes de fer preguntes i així autoregulem el temps de resposta? No hi ha cap... Ningú té ganes de fer cap pregunta? Vale. Deixarem una mica de temps, però que no hi hagués 25 mans aixecades. Vale. Llavors, ens donem entre 5-7 minuts, sí? Sí. Gràcies per no fer moltes preguntes. No, perquè jo la veritat és que la primera part em deia l'Anna que l'havia ordenat una mica, m'ha semblat molt desordenada, però sí que tinc tres coses que m'agradaria compartir no sé si de salt de canvi d'escala o de reptes que per mi hauríem d'afrontar. Ara me da para meterme en la discussió del nosaltres, no? Hem d'enfrontar aquí nosaltres, no sé què. No? Jo no sé si construeixo nosaltres en contra d'una alteritat, sé que tinc molts nosaltres, el nosaltres de la FESC, te puedo asegurar que el nosaltres de los Fresnillos és molt diferent del nosaltres de la FESC, no té res a veure, bastante consumista i crecentista i aquestes coses, però bueno, aquest nosaltres de la FESC, diguem, penso que potser podríem abordar uns reptes de canvi d'escala o de cara a construir aquestes sobiranies. Per mi són molt de pensar, de discutir, de construir relat i alguns de construir realitat. En l'àmbit aquest de construir relat, una cosa que abans he pensat com molt de puntetes, però perquè tenia esta segunda ronda, si no m'he vist dejado un poco así, és el tema del model territorial del qual ens volem dotar per construir aquestes sobiranies. Així dit així, com a model territorial, és com de què està hablando esta. Em refereixo a les relacions rural-urbà, em refereixo a com configurem les relacions dins d'una àrea metropolitana com és l'àrea metropolitana de Barcelona en la nostra realitat, però m'imagino la realitat d'una zona rural comunera com la Ciutat de México, com ens relacionem amb altres espais més enllà, són multinacionals espanyoles per proveir de productes i béns en els mercats d'aquí els que estan explotant els recursos naturals d'allà, com ens relacionem amb això, com ens relacionem amb l'explotació del gas a Algèria, com ens relacionem... Per mi el model territorial és com ens relacionem amb el món i també amb el nostre entorn. I penso que d'aquí hem construït bastantes alternatives en l'àmbit de la globalització, de dir, no, ha de ser un model autocentrat, de circuit curt, hem de fugir d'aquest expropiar recursos més enllà, fora de les nostres fronteres, si és que fronteres és una paraula que ens serveix, però penso que hem parlat poc de com ens relacionem dins. I aquí, més en el curt termini, penso que hem de poder donar respostes davant de propostes de grans infraestructures. Abans feia el comentari del canal Segarra-Garriga i del corredor mediterrani, que pensava que lo iba a decir varias veces y al final solo he dicho una, perquè no hi ha resposta per part nostra, per part d'aquest nosaltres, per part de l'esquerra, per part del món de l'economia social, per part d'aquest món que volem un altre model productiu, davant d'una proposta inqüestionable com construir una gran infraestructura ferroviària per exportar no sé muy bien què, productes industrials manufacturats prop d'aquest corredor mediterrani amb peces que venen, ensamblar peces que venen del sud-est asiàtic. Aquesta és la proposta del model
del corredor mediterrani, no? Importar piezas de Xina i del sud-est asiàtic, construir aquí fàbriques d'ensamblatge per exportar-les a Europa. ¿Aquesta es la nuestra proposta de model productiu? No, no tiene nada que ver con poner la vida en el centro, al menos yo me autorrespondo, però és que no estem donant cap resposta davant d'això, no estem donant cap resposta davant la segona infraestructura més cara de la història de Catalunya, és el canal Segarra-Garrigues, que antes m'ha escapado, que jo sempre l'esmento perquè és una gran infraestructura que ha generat un gran deute a la Generalitat de Catalunya i que en realitat s'ha construït no per ajudar els camperols, els petits i mitjans camperols de la zona de la Segarra. S'estan venent terres i llogant terres a inversors estrangers per produir monocultius per exportació i a més ja s'està pensant com utilitzar aquesta infraestructura per canalitzar aigua a la zona metropolitana. Aquest no és el meu model territorial. No? I a més en aquest ambient que tenim ara del procés sobiranista i tot això, no hace falta ser independent, no hace falta ser soberanista para plantearse eso. No? L'any 2015 va semblar que naixia un nou municipalisme que s'ha donat de bruces contra la falta d'autonomia municipal que hi ha a l'estat espanyol. És a dir, l'estructuració de les administracions, ja no només parlo de territori, de les administracions públiques, el centralisme en l'administració de l'Estat, la manca... Volem uns municipis més autònoms, però estem parlant de les ciutats república o estamos hablando de ciudades solidàries entre elles? Quin model d'administració pública volem per poder construir aquest altre model productiu i aquest altre model econòmic? No? I realment és important perquè si no parlem d'això, aquest altre model econòmic l'haurem de construir amb aquesta infraestructura administrativa i industrial que ens imposa el capitalisme. I llavors així és impossible. No? Relacionat amb això, tenir un debat sobre lo públic. Què vol dir lo públic? Què vol dir l'Estat? Què és el que ha de gestionar l'Estat? Com s'ha de gestionar lo públic? Portem també 4 anys de anem a municipalitzar, però sembla que, de vegades em sembla que no va més enllà d'un titular. No hi ha una reflexió sobre com hem de gestionar els recursos de tots i de totes. No de l'administració pública, de tots i de totes. No hem parlat realment, i ja no aquí en el nosaltres, sinó en general, no s'ha parlat sobre com hem de gestionar els béns comuns, com si tot ha de ser 100% públic, de gestió 100% estatal, no pública, de 100% estatal, si volem fer una aposta per la gestió públic-comunitària, si volem fer una aposta per la gestió comunitària autònoma de certs recursos, quin paper juga aleshores l'Estat, l'administració, sigui municipal o sigui estatal, en la gestió d'allò comunitari. Penso que aquest és un debat que des de l'àmbit de l'economia social és absolutament vital per tirar endavant. I l'últim és el paper que ha de jugar l'economia social en tot això. I aquí em referia una mica al llibre de Sobiranies que parla de repensar la planificació econòmica i com demà hi ha un taller que es titula La bombolla de l'economia social. Jo hi aniré a veure si hi ha una bombolla o no, però a mi la sensació un poc és que aquest creixement del que parlava l'Àlvaro hi ha una mica també de bombolla de cooperatives i d'economia social. Respon a aquest posar la vida en el centre? Respon a aquest model productiu que volem per transformar les relacions econòmiques? I si no està responent, què hem de posar sobre la taula a nivell de planificació econòmica? I da miedo, perquè és com, ¿de dónde sale? No estic parlant d'un estat que planifiqui l'economia, estem parlant de, com a sector de l'economia social, com farem per oferir béns i serveis i producció, diguem, en aquells àmbits que realment ajuden a posar la vida en el centre i fan que puguem no anar a la gran multinacional. Perquè quan ha passat això de que no queremos empresas del IBEX 35, de l'IBEX 35, l'alternativa és Bonpreu i Capravo. Com pot ser que l'alternativa sigui Bonpreu i Capravo? No és Bonpreu i Capravo. Aleshores, però clar, l'alternativa tampoc pot ser ven a mi cooperativa de consumo. Yo le pongo mucho amor, yo le envío piropos al pagès de lo bonitas que están las bledes,
però aquesta no pot ser la resposta. Aleshores, la resposta és el supermercat cooperatiu, la resposta, no? Aleshores, aquesta planificació, augmentar una mica d'escala. I ja ho deixo aquí. Moltes gràcies. Bueno, nosotros lo que estamos haciendo ahorita es que dentro de la campaña que tenemos de Agua para Todos y Todas y el territorio, se está queriendo, pensando así como un sueño, que ya estamos lográndolo, hacer que volvamos a nuestros mercados para que el consumo sea de todas las comunidades. Poder lograr hacer que no haya más fracking, poder obtener ayuda, que eso es algo que sí es bien importante. Nosotros venimos aquí o vamos a cualquier foro y escuchamos que hablan y hablan y hablan y todo se queda en el habla. Tenemos que buscar acciones y un ejemplo de que se logra es el que les estoy dando hoy aquí. Gente que para nosotros, nosotros comemos algo que ustedes no comen, creo que se llama chumbera. Para nosotros eso tiene que estar diario en la mesa porque no nos alcanza para comprar carne, esa es nuestra carne. Entonces, si nosotros que no tenemos el recurso económico que se tiene en donde se habla mucho de soberanía y derechos humanos, hay que buscar la manera de dar el paso de dejar de hablar e ir a la acción, pero desde tu territorio, porque no solo en México se vive, aquí también y en todos lados. Entonces, ¿cuál es nuestro proyecto o qué es lo que nosotros queremos? No permitir el fracking. Estamos creando alianzas frente a los megaproyectos, las multinacionales, el fracking, la contaminación y trasvases. ¿Qué más? Bueno, estamos queriendo hacer más comisiones de difusión y comunicación para que nuestro ejemplo no solo se quede allí, sino se mueva no solo a nivel república. Tenemos todo lo que es Latinoamérica que está siendo afectado de la misma manera. Y los pueblos originarios tenemos mucho que dar y mucho que enseñar, porque si nosotros volvemos a hacer como se hacían antes, por medio de decisiones de asambleas, por medio de reuniones, tanto en lo local como en lo estatal y lo federal, se va avanzando. Y nosotros ahorita tenemos el lema de decir que tomar agua nos da vida, pero tomar conciencia nos da agua. Y eso no solo es para allá, también es para acá, ¿eh? Mejor hazme preguntas. Doncs jo també així per tancar breument, justament parlar això de prendre consciència. Si he de fer un parell de propostes, una és esdevenir comunitat conscient, perquè comunitat ja ho som, per molt que ens neguem constantment a reconèixer-nos com a tal. Hi ha moltes formes de fer nosaltres, és a dir, no podem no fer nosaltres, això tampoc no té cap sentit. Hi ha moltes formes de fer nosaltres, però hem de veure quines ens serveixen per fer un nosaltres que sigui diferent. I efectivament prendre consciència dels processos de ser comunitat, i deixar de pensar que realment podem viure cadascú a la seva bola i sense donar gaires explicacions. Jo no vull que aquesta sigui una proposta menjaflors, amb tot el tema del romanticisme pel mig i tal. S'ha de fer una ètica de les relacions, l'hem de construir una ètica de les relacions que ens comprometem. A mi ara quan es diu corresponsabilitat jo ja em poso així com a suar, perquè és com molt més fàcil l'altre, una jerarquia i m'han de dir
dime què i tal, de sobte t'has de responsabilitzar. Doncs això ho hem de fer a nivell relacional. Fer una ètica de les relacions i fer una ètica de la guerra. I això jo li agraeixo a les companyes musulmanes i als companys musulmans que m'ho han ensenyat què és l'ètica de la guerra, perquè de vegades, elimino la paraula guerra, però de vegades la confrontació, el desacord, el desamor, la desvinculació són irremediables, de vegades són fins i tot desitjables, però allà també ha d'haver-hi una ètica. Llavors l'islam ens ha ensenyat que, per exemple, a la guerra no tot s'hi val, ni tan sols a la guerra tot s'hi val. La guerra només es pot fer entre soldats, no entre població civil, no pots atacar la població civil, no pots destruir la terra, perquè la guerra és una cosa puntual, però després la terra ha de seguir funcionant i la gent ha de poder seguir conreant aquells camps i bevent aquella aigua. Això és el que ens diu l'ètica de la guerra. I no pots trair. Tu no pots deixar entrar una persona a casa teva dient-li que la protegiràs i aprofitar que està allà per matar-la. Totes aquestes coses són, dit de pas, coses que estaríem aprenent de les companyes musulmanes si no s'hagués creat aquesta identitat alteritzada on sembla que no podem aprendre res d'elles. I fixeu-vos quina proposta tan interessant també pels nostres vincles, per la manera que desmuntem relacions, per la manera que desmuntem cooperatives i etc. Merci. Moltes gràcies. Sí. Tu has parlat esprintadíssima. Sí que ens queda una estoneta per transmetre preguntes, si hi ha alguna reflexió, si us plau, que no sigui molt llarga. Està tothom esperant el pica-pica per abordar-les en privat? Segurament aprendrem més si alguna pregunta la fem en públic, En 3, 2, 1. Tanco, Vale. Abans de tancar, i a més tancaran les companyes, jo sí que m'he fet aquí unes rodonetes. Faig un vincle de reflexions que heu apuntat, reptes que heu apuntat, que van vinculats a algunes de les xerrades que hi ha al programa, no? Com per poder seguir aprofundint una miqueta. Hi ha més de 70 xerrades, vull dir, no les puc dir totes, només apuntar algunes, i demanaré a les companyes que m'ajudin perquè no me les sé totes quan són, però hi ha xerrades sobre iniciatives de cures que plantegen com abordar la cura de manera comunitària, no? Intentar trobar un camí que ens tregui d'aquesta mercantilització, d'aquesta invisibilització, però a més aporti corresponsabilitat, que és com un repte enorme, però hi ha gent que s'ho està treballant, i ens ho explicarà a la fira. Sobre l'autoexplotació crec que es van fent autoanàlisis i autocrítiques, i a l'informe del Mercat Social Català s'aborda quines són les condicions laborals dintre de l'economia solidària. Apareix que existeix autoexplotació, seria com la manera lletja de dir-ho, però es contra precarització o molta feina, però alhora també molta motivació, i és interessant sentir quines són els motius que expliquen les diferents cooperatives i entitats. Hi ha una xerrada de la taula per Mèxic on estarà la Karen i podrà explicar amb més estona que aquests 10 minuts, sense mal de panxa, quin és el cas que estan vivint i poder-ho compartir amb una mica més d'estona. Hi ha la xerrada que deia la Iolanda sobre la bombolla de l'economia solidària, on s'abordaran algunes de les cosetes que han anat sortint en aquesta última part, i hi ha una xerrada que aborda aquest model territorial rural-urbà que també té pinta de ser molt interessant. No en dic més, teniu el programa, hi ha una aplicació on el podeu consultar. I agrair-vos molt, jo no sé la resta, jo m'ho he passat molt bé, dec ser una mala moderadora perquè com m'ho passo molt bé em costa tallar-vos, però moltes gràcies a les tres.